Al fons, la Tokyo Skytree, torre de comunicacions de 634 metres d'altura, construïda l'any 2012. Pont anomenat l'Arc de Sant Martí. Al fons, la Torre de Tòquio, 333 metres d'altura. Torre de comunicacions construïda l'any 1959 a semblança de la Torre Eiffel. Una tercera part del ferro utilitzat era de les deixalles dels tancs americans de la Guerra de Corea. En aquest vídeo estem veient la vista panoràmica de Tòquio des d'Odaiba. Un port de contenidors. Vista en gran angular. Pont Arc de Sant Martí i al fons la Torre de Tòquio. Un moll de contenidors. Vista de nit de la còpia de l'Estàtua de la Llibertat, el pont i les barques on es pot anar a sopar.